La cosa és que jo aniré gravant tota l'estona amb una càmera de 60 que grava tant davant com darrere. La gràcia de l'activitat és que feu el que feu normalment i a partir d'aquí intentarem corregir les imatges. Creiem que és molt important perquè molts treballadors es passen al seu lloc de treball en moto. Per tant, és interessantíssim donar-los una formació, aclarir-los dubtes i intentar que siguin conductors més segurs. Hem de buscar l'equilibri amb aquests tres, fer una pinça i estar ben agafats al manillar i tenir bon tacte amb dos dits o un. M'ha agradat molt els consells de l'instructor, que m'ha rectificat una mica la posició de les mans a l'hora de traçar les curves i també m'ha informat de que els peus, a l'hora d'utilitzar els frens, s'han de rectificar la posició inicial. Una situació complicada. El cotxe, ja l'heu vist, no? On estava? Pensar que sortirà. Simplement trec una mica de gas i espero a veure què fa. Conducció defensiva. Penso que és una cosa molt positiva. Tothom s'hauria d'apuntar a fer com a mínim un petit curs després d'haver-se treure't un carnet.